Justi, anem a parlar amb el professor Vicent García Perales, col·laborador habitual de les nostres paròdies de la massa. Bon dia, Vicent. Bon dia a tots. Bon dia. Bon dia. Estem a la Llecua, a prop de Morella. Com es parla a aquesta comarca? Què és el que tenen de característic els habitants de la comarca d'Esports? Avui ens hem anat una mica molt al nord, veritat? Sí, prou, una mica prou. Allà als ports, i hem de dir en principi que és una zona que es parla valencià totalment. En tots els pobles dels ports es parla valencià, excepte a Olocau del Rei, que queda una miqueta cap a Terol, cap als de Terol, i allí es parla un valencià, imaginem-nos que és de la zona pràcticament aragonès, no? És com si sentirem una persona d'Aragó parlant en valencià, és a dir, allò que accentuen les síl·labes finals, nosaltres hem anat demà a Saragossà, no? Per exemple, no? I parlen doncs, amb expressions típiques també valencianes, que potser s'han perdut, aquella típica de sisquera ploguera, per dir ojalà lloviese, no?, en castellà, o per exemple, jo pense, tu pense, i pense, típic del castellonenc també, i vull dir, si tenen un valencià doncs, molt típic de l'entonació també, que tenen una cantarella típica aquella del nord de Castelló. I a més el fet que estiguen ubicats en la zona on estan i una zona, bueno, no sé si dir la de les més aïllades respecte als nuclis de població urbans, fa que se mantinga, no?, millor el nostre idioma. Sí, exacte, tot el que són els pobles abandonats que estem comentant fan doncs, que el valencià tingui una idiosincràsia molt especial, no? És a dir, com si era un hivernacle, no?, que tapa totes les influències externes, no? Jo podria destacar també que precisament de la Llecua també hem dit que es diu Llacova, Llecua, no?, que vol dir llac, que ve del llac a través del Mossàrab segurament, que vol dir llocs on hi havia molts bassals, no?, on hi havia molts estanys, basses, on podien veure els animals, no?, el bestiar podia veure, etc. I que també apareix en diferents llocs de la comunitat valenciana. Apareix, per exemple, a Montserrat, a la Ribera, apareix l'Àcova, o apareix les Llacubes, a Llíria, o la Llecua, també apareix com una casa de Tibi, i a l'Equa, que vol dir la Llecua, al l'Equa, que apareix a Xixona, també. Acabes de resoldre una de les incògnites que hem tingut esta setmana a la redacció per descriure que era una llengua i estem entre la bassa i el basal. Tu ja ens has tret de dubtes, no, Fèlix? Sí. Sí? Ara ja ho tenim clar, que és jo un basal? Jo tinc més clar. Qui va dir basal, qui? Vostè, senyor García. Ah, no. És que precisament la paraula basal, no, i bassa és de les que tenen més varietat lingüística en tota la comunitat. Fixeu-vos també les paraules charco, correspon al castellà charco, que vol dir una espècie de llac, llacuna, Per les característiques geogràfiques que ara estem comentant on està ubicada, allí les paraules i la llengua, a banda de mantindre's, evolucionen a un altre ritme? Home, hem dit que és un poble despoblat, és una zona despoblada, per la qual cosa segurament la llengua que evoluciona és la dels pobles del voltant, per exemple, el poble Benifassà, o Cinctorres, o Morella. És una llengua que és a dir, el valencià es conserva pràcticament de pares a fills. Ara el que passa és que estem en un procés un poc d'estandardització, però sí que és cert que el valencià popular, el valencià col·loquial, el valencià de pares a fills que diem, el no normalitzat que diu la gent, no? Jo crec que això es conserva perfectament i no té perill d'extinció de moment. Agustí, tu sí. Comentes que no és igual un poble abandonat que deshabitat, la gent que no sé si en qualsevol època de l'any sí que viu allí a la Llecua, quin és l'idioma que utilitza? No, evidentment la Llecua parlen en valencià, les persones que tenen propietats o que estan allí en algun moment de l'any, que nosaltres en les nostres excursions hem contactat amb diversos, tots tenen com a primera llengua valencià. De totes formes, respecte al que s'ha comentat a la comarca Esports, sí que n'hi ha una xicoteta excepció, que nosaltres en el llibre de pobles abandonats també la tractem. Precisament en una aldea del Portell de Morella, que també està limítrof amb Aragó, que són les alberedes del Portell, també es parla en castellà. Actualment tenim el mateix cas que amb Olocau del Rei, en aquest cas concret en les alberedes. No n'hi ha cap habitant, de fet Simón Martí, l'últim habitant, el va abandonar en 1990, i ell parlava en castellà i en el seu poble tots parlaven en castellà, malgrat estar en Portell de Morella, que és un municipi totalment valencianoparlant. Bé, recordem que a l'altra banda de la muntanya, en comptes de Maestrat, es diu Maestratgo, vull dir que sí. No, no, i és el municipi aragonès de allà de la Cuba, i l'aldea de Casas de San Juan, que ja està en Aragó i està a 100 metres de les alberedes del Portell. Uh-huh. És a dir,
que així una ratlla administrativa separa dos nuclis de població que estan separats entre si per 100 metres i en un pertany a una comunitat autònoma i l'altre a altra, un a un municipi i un altre a un altre, i la llengua és la mateixa, tot i que en eixa comarca, en eixe municipi, la majoria parlen en valencià. Clar, de les alberedes del Portell a Portell de Morella n'hi ha aproximadament 5 o 6 quilòmetres que està més lluny realment de les alberedes del seu municipi de Portell que no de, de cases de Sant Juan que estan a Aragó. Anem a saludar a un altre convidat perquè ens n'anem d'excursió. A qui anem a saludar i on ens n'anem, Félix? Anem a parlar amb Vicent Álvarez Rubio, membre del Consell Valencià de Cultura. Vicent ha escrit un article al blog d'Agustí, Els pobles abandonats valencians, al voltant d'una excursió que varen programar els habitants del casc antic de Vilafamessa. I anaren molt a prop d'on parlem, de la Llecua, a Molins d'Ares, per fer una excursió. És una de tantes activitats que promouen per la zona i especialment Vicent Álvarez. Vicent, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Vicent. He llegit el seu article dels Molins d'Ares, un bé d'interès cultural, al web dels pobles valencians abandonats. Podem observar fotografies que han pujat a aquest blog. Per què ens recomanaria visitar aquesta zona? Què és el que té aquesta zona que a un l'inspira per escriure un article? Bueno, en principi jo tinc casa a Vilafamés i allí la gent del casc antic pues, són en general persones que estimen prou el patrimoni i tenen interès en conèixer coses que d'alguna forma són identitaris del país, que són representatives i que ens porten a altres temps i altres moments de la història, no? I en aquest sentit, pues, tots els anys, l'any passat anàvem a l'ermita de Sant Miquel. I en guany, pues, una de les coses que hem programat especialment d'anar a Ares, perquè esta posta en valor que s'està fent dels molins pues, resulta molt interessant des del punt de vista patrimonial, no? I des del punt de vista pues, de fomentar l'estima per les coses del país, no? Per això. I quins altres tresors culturals o que per a posar en valor hi ha a aquesta zona, Vicent? Bueno, aquesta zona és una zona molt peculiar. Es va acompanyar a l'excursió el professor Mateu, que és catedràtic de geografia en la Universitat de València, i també un expert de molins, que és Benjamí Barberà, que és de l'Escola de Vint Romà. I aleshores, pues, hi ha moltes coses. Tindrem també veient una nevera que l'Ajuntament ha restaurat, ha instal·lat un vídeo. És una nevera molt bonica, molt preciosa, no? I després també en la comarca pues, està el barranc dels Sorts, que l'ha comprat Bancaixa i que ha fet allí una espècie de mini espai natural on hi ha molta riquesa botànica, moltes espècies arbòries i molta vegetació pròpia del país i a més un paisatge molt, molt necessitador. El poble d'Ares és un poble molt bonic. O sigui que sí que s'estan fent actuacions per recuperar això, les neveres, els masos... Sí, hi ha un moviment incipient de recuperació del patrimoni i també pues, és una forma de forçar a que l'administració també complisca els seus deures, que l'administració també està ahí per a complir deures, eh? L'administració autonòmica, l'administració municipal i l'administració de l'Estat, no? Jo no sé, Agustí, Vicent, si heu llegit l'article de Vicent Álvarez Rubio. Sí, jo sí que l'he llegit. Sí, clar. Tota la comarca Esports és una comarca impressionant que té moltíssims, moltíssims elements que podem considerar patrimonials i que d'alguna forma alguns d'ells estan encara en una situació de ruïna o de, bueno, pràctica desaparició. Per exemple, la rehabilitació de la nevera que comenta Vicent, la nevera de la Font de Regassols, en Ares del Maestre, va ser un projecte que es va fer fa uns anys i la veritat és que és un projecte que, per el que tinc entès, ha donat fins ara uns bons resultats i bueno, es pense el primer pas que s'hauria de donar per a que en el futur, per exemple, llocs com l'ermita de Santa Llúcia, el Mas de Salvasòria, que pertany a la mateixa unitat administrativa que la Llecua, pues, poguera rehabilitar-se, bueno, i molts altres elements més, camins de muntanya, estructures de terra en sec... Bé, el que hem fet de moment nosaltres és moure el cuquet per a que la gent puga visitar esta zona, que sàpiga que hi ha tot el que acabem de comentar, que la Llecua és un poble
en fi, que en alguns moments de l'any està habitat, altres no, però que els paratges que l'envolten són d'allò més recomanables. Agustí Hernández Dol, recordem la teua pàgina web www.elspoblesvalencianabandonats.blogspot.com, que podeu visitar i tindreu tota la informació. Vicent García Perales, moltíssimes gràcies també, gràcies, i Vicent Álvarez Rubio, també moltes gràcies per haver-nos acompanyat este matí al Jardí de les Delícies. Una abraçada ben forta. Bon dia. Moltes gràcies. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia. Caram, ens has portat